i de la península, o les Canàries, que de fet em sembla que hi ha un pla de reintroducció allà, i la resta de la població mundial del vent marí estan a Mauritània. S'acabó. No hi ha res més. És una de les espècies més amenaçades del món. Bueno, teniu allà una polla d'aigua, no? Mengem tranquil·lament, de fons de tot. Aquelles...